La Biblioteca Marc de Vilalba, amb motiu de la festivitat de Sant Jordi, va organitzar novament una jornada de contes il·lustrats. L'activitat anomenada Il·lustra'm consistia en que els més petits podien portar un conte escrit per ells mateixos o fer-lo a la biblioteca, i un il·lustrador convidat li feia el dibuix que millor representava la seva història. L'Il·lustra'm és una activitat amb la que volem potenciar tot l'aspecte dels àlbums il·lustrats i la literatura infantil. Ens interessa molt perquè la il·lustració és la lectura gràfica que poden fer els nens d'un conte. Pels més menuts sense idees o que no dominessin l'art de l'escriptura, es va crear un petit taller de creativitat literària, on amb l'ajuda dels pares i del personal de la biblioteca van poder escriure el conte que després va ser il·lustrat. Els il·lustradors venen gratuïtament aquí a la biblioteca i fan aquest treball amb els nens. Els nens escriuen el conte i llavors conjuntament trien quin és el dibuix que millor representaria el seu conte. I els il·lustradors fan el dibuix, però a més donen l'opció als nens a participar d'aquesta il·lustració. Il·lustra'm va néixer l'any 2011 i vist l'èxit de la iniciativa ja va per la tercera edició. És una activitat gratuïta i oberta a tothom.